Bé, Rock Speed de Haglos, una motxilla de 25 litros per alpinisme. La veritat és que és una d'aquelles motxilles que com més em miro, més m'agrada. Però anem a explicar de què va, anem a explicar dos detallets que són interessants i en feu una valoració des de casa vostra. La primera cosa que hem de tindre en compte amb la Rock Speed 25 és que és una motxilla de 960 grams, això la converteix en una motxilla força lleugera, però el que té de particular és que els seus teixits, els seus materials, quan els toquem, ens dona la sensació de ser un material molt i molt fort. Més detalls d'aquesta motxilla. Aquesta és una motxilla que porta dos portapiolets, com podeu veure, i una tanca central. Aquesta tanca central, juntament amb les seves tanques a la part de darrere, fan que la nostra tapa, la tapa d'aquesta motxilla, ja veureu, ara, la tapa de la nostra motxilla la puguem fer créixer, doncs això, una mica, de manera que qualsevol corda, qualsevol cosa que vulguem posar a la tapa per tancar-la de manera forta, doncs ens sigui fàcil. Ja ho sabeu que moltes vegades les motxilles petites porten la tapa cosida a la base i quan està completament plena costa molt tancar-la. En aquest cas no cal. Munta un tibador central que ens permet ajustar-nos-la, una obertura ràpida i fàcil a la part de dalt, una sortida de camelback lateral, dues bandes de compressió. Les bandes de compressió amb les motxilles d'alpinisme importants. Una, perquè les podem utilitzar o reutilitzar per poder portar alguna de material que necessitem apropar al lloc on farem l'activitat tècnica, però sobretot perquè quan la buidem, quan d'aquí dintre hàgim tret el nostre material d'escalada, hàgim tret la nostra corda, la motxilla ens quedarà mig buida i necessitem comprimir-la perquè els trastos no vagin por ahí volant. Quin detall té més interessant? Doncs bueno, munten una esquena força dura per no notar el material a la nostra esquena i un arnès molt minimalista. Quina és la idea d'aquest arnès tan minimalista? Doncs la idea d'aquest arnès tan minimalista és que ens permeti aproximar-nos i que ens agafi bé de cadera, però que una vegada portem el nostre arnès d'escalada, nosaltres, a través d'això, d'aquest forat que veieu aquí, puguem guardar completament un i l'altre. Permeteu-me que el posi dintre perquè feu una miqueta la idea de com queda. Doncs ja ho veieu, queda l'arnès completament amagat aquí dintre, de manera que portaríem el nostre arnès d'escalada i no tindríem l'arnès de la motxilla que va emprenyant sempre, que no ens permet moltes vegades veure el material que portem penjat del nostre talabar. Poca cosa més, motxilla, ja ho torno a repetir, de 900 i pico grams, forta, amb tot allò que necessita i que a més té la particularitat de que no li sobra ni li falta res. D'acord? Speed o Rock Speed 25 presentada de la gent de Haglos, motxilla escandinava, motxilla feta a consciència. Ens veiem i fins una altra.